Doncs fa un any des de l'octubre del 2018. La meditació Zen. Abans havia meditat amb altres tipus de meditacions. Per què medites? Oh, perquè em va molt bé. Perquè, jo trobo que ajuda molt com a persona, et serena, et dona com una tranquil·litat, com un punt de vista més objectiu de tot. A mi em va molt bé. De fet, el dia que no medito, perquè alguna ha passat, ho noto. És com si em faltés. On t'agrada meditar? A on? Sempre medito a casa i després quan vinc aquí. Però com que visc a fora de Barcelona, vinc un cop a la setmana, si puc dos, però no com voldria. I a casa molt bé. Molt bé. He trigat a buscar el meu espai, tancar portes i dir que no hi soc, però molt bé, sí. Què t'ha sorprès a la meditació? Què m'ha sorprès? Lo efectiva que és, lo bé que va. A veure, és com si... Va molt bé. Notes els efectes bastant ràpid, però és un camí llarg i exigent, o sigui, que demana de tu. Però m'ha sorprès molt de lo bé que va, dels resultats. Sí. Creus que s'ha de tenir algun do per meditar? No. A veure, jo crec que has de tenir paciència i constància i perseverància. Què li diries a algú que està dubtant? Que ho provi. Que ho provi perquè és que malament no li anirà. Pots provar, hi ha molta gent que prova coses que si efectes secundaris, que si li senta alguna malament o té que anar, no sé, és que això no costa res, ho pots fer des de casa. L'ideal és que tinguis un mestre que t'assessori i que et guiï, però és que si t'organitzes un mínim, és que no costa res i es nota tant, i a la vida que portem tots, i que és com si tinguessis un moment de dir que estable que estic, que bé que estic. I et dona per seguir tot el dia o tota la teva vida d'una forma estable. I és que a més és sense efectes secundaris. Moltes gràcies. A tu.